Bé, bona tarda. Gràcies a totes i a tots per ser aquí presents. D'una manera ben cordial, agrair-li al president de la institució que ens rebi a casa seva i que em faci l'honor de presidir aquesta sessió tan, tan important. Voldria també, evidentment, saludar el senyor Pere Villalba, autor del llibre que ara presentarem, i, com no, a les persones que m'acompanyen a la taula, en representació de la Fundació Peretti, la senyora Cristina Homs, directora, i el senyor Romà Escales, musicòleg i secretari de la institució. I a tots els que esteu aquí presents, el president del Conca i altres persones acadèmiques aquí presents. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos. Procedirem a la presentació del primer volum de Ramon Llull, Vida i obra, Vida i obres, anys 1232-1287-88, obres 1-37, aquest és el títol. Estem davant d'una obra colossal, jo diria que imposant fins i tot, feta, construïda per el doctor Pere Villalba i Berneda, el qui d'entrada felicito per aquesta magnífica contribució, aquesta obra extraordinària. Ara li preguntava quant temps hi ha treballat, no sé si el traeixo dient que m'ha dit 12 anys i li he dit, doncs em sembla que ha fet molta feina en 12 anys perquè és realment extraordinària l'obra que avui presentem. Aquesta obra, aquesta publicació ha estat possible gràcies al treball exhaustiu, detallat i de proporcions quasi monumentals del doctor Villalba. Cal agrair la seva tasca pròpia d'un estudiós de trajectòria ben coneguda doncs de l'obra de Llull. Certament doncs, sintetitzat d'una manera notable pràcticament una mirada global sobre Llull que em penso que serà de gran utilitat per tots aquells que tinguem interès en conèixer, entendre i veure, percebre la dimensió de Llull. En aquesta publicació ha tingut també un paper rellevant en facilitar que aquesta obra hagi pogut veure la llum la senyora Elsa Peretti i la Fundació Elsa Peretti Foundation, que ha fet una tasca fonamental perquè pogués ser editada, acompanyant doncs, aquesta tasca admirable de promoció de la cultura que fa habitualment. Moltíssimes gràcies doncs, a la Fundació i a la seva directora aquí present, la senyora Cristina Homs. I com no, cal agrair a la nostra acadèmia la seva tasca d'impuls científic i cultural dins del qual s'inscriu doncs, l'acolliment i desenvolupament de tots els treballs necessaris perquè aquesta obra s'hagi pogut materialitzar. Aquesta obra representa, sens dubte, després segurament tindré ocasió de referir-m'hi una mica més, un magnífic pròleg. La presentació d'aquesta obra representa un magnífic pròleg per l'any Llull que commemorarem doncs, a partir d'aquesta tardor, a partir del mes de novembre. Ara donaria pas, doncs, fet aquesta breu introducció, donaria pas a les persones doncs, que aniran intervenint. En primer lloc, al senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Endavant, president. Moltes gràcies, conseller. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. També la benvinguda als que m'acompanyen a la taula, l'autor, el senyor Pere Villalba, la directora de la Fundació Elsa Peretti, el secretari general i, com no, el conseller. Ramon Llull és un renaixentista avant la letra, un home amb una visió panòptica, en podríem dir un totòleg, encara que avui dia aquest terme totòleg s'aplica a un altre tipus de personatges, perquè va pensar i escriure sobre gairebé tot el que és humà i el que és diví a la seva època. I en molts àmbits va ser un pioner i un renovador. Avui el gran públic el coneix gairebé només si el coneix com a literat, una mica com a filòsof i poca cosa més. Però se'l reconeix també com a fundador de diverses ciències i els lul·listes que fa anys que treballen en la seva obra, encara l'estan estudiant i no han acabat. Calia l'associació d'un d'aquests lul·listes, el doctor Pere Villalba, que ha abocat en un tractat en tres volums la vida i l'obra de Llull, d'una fundació compromesa amb la cultura, com la Elsa Peretti Foundation,
i d'una institució d'estudi i cultura com l'Institut, que disposa d'un servei editorial immillorable per produir aquest volum que avui presentem, i espero que ben aviat els altres dos que seguiran. Aquest tipus de col·laboració és exemplar i necessària pel país i per la cultura mundial, i no dubto que seguirà en el futur immediat. S'ha escrit molt sobre Llull, especialment per part dels lul·listes, dels entesos, però no crec que exagerar si dir que aquesta obra és imprescindible per conèixer l'home, el savi i la seva obra, així com el seu temps, i el paper que Llull va tenir més enllà de les ciències, de les lletres i de les religions de la seva època. Vull donar les gràcies a l'autor, a l'Elsa Peret Foundation, i encara que pugui semblar que llenço floretes a l'Institut, al servei editorial de la casa, que s'ha lluït i molt en aquesta comesa. Felicitats a tots i agraeixo a l'honorable conseller de Cultura que hagi volgut presidir avui aquest acte. Saben, em penso que ho tenen els papers per poder omplir, que poden sol·licitar un exemplar d'aquest volum, que és un exemplar no banal, i per la fundació a la qual vostès representen, i si no l'han rebut ja, la rebran d'aquí a poc. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Cristina Homs. Moltes gràcies, benvingut a tothom. Bé, la fundació ha tingut el plaer de participar en aquest projecte i ha donat suport financer a l'IEC perquè sortís i s'edités i es difongui aquests 500 exemplars que són numerats, acompanyats, com vostès veuran, a la part de fora està exposat amb material complementari. Ve amb un full doble amb les figures lul·lianes, un retallable per la confecció de les figures lul·lianes, un CD amb el llibre en PDF i un DVD amb el documental titulat Ramon Llull, un home del nostre temps, del professor Alessandro Tessari, que ve gravat en italià, però té subtítols, i això no és banal, en català, castellà, anglès, francès, alemany, portuguès i àrab. La Fundació Elsa Peretti ha donat suport en aquest projecte de la mà del senyor Alessandro Tessari, que ens va donar a conèixer l'existència d'aquesta obra quan el senyor Villalba encara no l'havia acabat. I com a moltes institucions, i tal com el president de l'IEC ha dit, ens sona com un literat, no? Ramon Llull, quan se'ns parla d'ell, pensem que és un literat, no pensam que també era, a part de la part de la llengua catalana, el primer precedent de la lògica i el renomen combinatoris, que el feien de manera gairebé digital, fa iniciador de la que avui s'anomena la informàtica. També filòsof, també teòleg, un cercador de la veritat, i a més precursor del diàleg interreligiós. No? Tot això ens va fer, ens va entusiasmar amb el projecte. Una part important d'aquest projecte no és només exclusivament que surti el llibre, sinó que la Fundació dona molta importància a actes com aquest i a la difusió d'aquest llibre. És a dir, aquest llibre no és un llibre que estigui a la venda, és un llibre que es donarà a aquestes institucions i es prioritzarà que es doni, que sigui possible que el públic arribi amb ell. De quina manera ho volem fer? Doncs estem intentant treballar amb actes de cultura d'alt nivell, ja siguin aquí a Catalunya, estem intentant també doncs, que... Bueno, el senyor Villalba també ha treballat molt, també perquè ja ha fet actes a Palma, i el que volem també és que fora de Catalunya es conegui la figura de Ramon Llull, que no es quedi només en el nostre territori, sinó que el seu missatge i la importància del seu llegat abasti i arribi més enllà del que serien les fronteres del nostre país. No? De fet, la Fundació està treballant també amb el professor i amb l'IEC perquè es faci una presentació del llibre al Parlament italià. S'està treballant també doncs, en que es facin entrevistes com l'Avenir, el Corriere de la Sera, a televisions, a facultats, i la intenció és que la promoció del llibre i del missatge del llegat de Ramon Llull arribi fins i tot al Parlament Europeu. Amb tot això doncs, estem treballant, vull dir que no serà una cosa que es quedarà només en aquest acte, només en el primer volum, tinguin en compte que han sortit dos volums més, que el senyor Villalba també ja està treballant, sinó que volem que sigui una cosa que s'allargui en el temps,
perquè creiem que la figura de Ramon Llull es mereix realment, a més amb un llibre que considerem que és pràcticament definitiu sobre la vida i l'obra de Ramon Llull, doncs arribi a tothom. Així és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, el senyor Pere Villalba té la paraula. Gràcies, senyor honorable, senyor conseller. Il·lustríssim senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, benvolguda senyora Cristina Homs i benvolgut el professor Romà Escales i benvolguts també tots els presents, senyores i senyors. Ja ho han llegit, Ramon Llull. Ramon Llull ve a significar aquell home que escriu sobre Déu. Aleshores serà un teòleg, que és el que vol dir la paraula teòleg. Segon, Ramon Llull és aquell que escriu sobre totes les coses, l'univers, els llamps i els trons, si la salamandra neix del foc i s'alimenta del foc, parlar dels quatre elements, parla de la societat humana, parla de poesia, de geometria, parla del plor. Deu ser que es tracta d'un filòsof. I en tercer punt, Ramon Llull deu ser aquell que escriu sobre Déu i sobre totes aquestes coses per donar-ho a conèixer. A moros, a mongols, a infidels, a agnòstics, etc. És a dir, que tenim un teòleg i un filòsof de l'acció, perquè no treballa tancat en una cel·la, sinó que surt per tota la Mediterrània, i serà també un teòleg i filòsof de la diferència. Aquest concepte universal ell l'aplica constantment. Per què filòsof de la diferència? Senzillament perquè no té límits el seu missatge, perquè ell coneix l'altre, ell és altre i sap que els altres també són altres. Això ve d'un escriptor francès, un professor, millor dit, Vladimir Yankelevich, que en un pròleg que va escriure en un llibre La filosofia de l'amor, chez Ramon Llull, l'any 1974, va dir el següent, referint-se, en aquest cas ara, la relació Ramon Llull-Déu. Diu així, Déu, l'amat suprem, és també absolutament l'altre. I altre i és un altre diferent de l'altre. Ell es diferencia de tot allò que existeix. I conclou, Ramon est le premier philosophe de la différence. I segueix, l'articulació plural de l'amic i de l'amat i de l'amor està veritablement al centre del seu pensament. Dit això, que Ramon Llull és un teòleg, un filòsof de l'acció i de la diferència, els he preparat aquest guió que els pot ajudar una mica en els apartats que aniré dient. No? Hi ha una primera part, que veuen vostès, que va de l'A a la E, diré doncs alguna cosa que apareix a la introducció del llibre, del volum. De fer bé el projecte, serien aquests tres volums que ja s'han dit anteriorment, i després la resta, Ramon Llull, vida i obres, aquí apareixen les 37 obres que surten treballades en aquest volum gran. Naturalment, no ho puc explicar, el temps necessari per explicar tot això doncs seria d'uns quants cursos. No? Ara bé, explicaré una mica el número 2, que és el llibre de contemplació en Déu, explicaré una mica el 3, l'Ars compendiosa inveniendi veritatem, diré alguna cosa del número 5,
Ars Notatoria, i al final de tot, el número 36.2, el Liber Caos. La resta, doncs, ja porta una petita explicació dels continguts bàsics de cada llibre. En l'apartat 1, doncs, A, què no és Ramon Llull? Per contestar què és o qui és Ramon Llull, prefereixo començar dient què no és Ramon Llull. Es parla en els llibres, i malauradament nosaltres no podem anar a les nostres llibreries i demanar per un llibre de Ramon Llull, perquè gairebé no existeixen, i hem d'anar a les biblioteques, que sí existeixen, perquè són edicions ja antigues, que en el seu temps les van comprar, però podem llegir també coses que surten per internet. Però hi ha sempre uns tics que a mi m'agradaria aclarir avui perquè no es repetissin. Hi ha el cas de la seva conversió. S'ha d'entendre, no es va convertir al cristianisme, era cristià. Va ser un canvi de vida, una introspecció que va fer en la seva vida quotidiana i no trobava sentit. Ell baixava cada dia al moll de Mallorca i allà a barallar-se pels preus amb els mercants marsellesos, genovesos, sarraïns, sempre així. Comprava, ara, un petit exemple, un bolígraf per un euro i el venia per 1.000 euros. Això a ell no li va agradar. I això que es diu de convertir, que ell ho diu en la seva autobiografia, que es va convertir, diu, ad poenitentiam, és a dir, a una vida d'austeritat. Allò, aquells negocis, no l'omplien pas. Aquest primer punt m'agradaria que quedés clar, que no es va convertir en cristianisme perquè ja ho era. No és un novel·lista, no és un alquímic. Les figures aquestes que apareixen en les seves obres sí que han donat peu a que posteriorment sortissin gent alquímica de debò que escrivissin un llibre sobre alquímia i posessin a sota el nom de Ramon Llull. N'hi ha unes 250, però en fi, aquest estratagema ja ha estat descoberta. No és, per tant, un alquímic. No és un autodidacta, com també se'l qualifica en aquests llibres o en aquests articles que vostès poden... En el fons, tots nosaltres, a partir de cert moment, som autodidactes. Quan hem acabat els nostres estudis, que més o menys duren 20 anys, i en aquella època també, tenint en compte, naturalment, la redacció de la tesi doctoral, que acostuma a durar 5 anys, i en aquella època era així, doncs no és un autodidacte. Es diu, se li aplica aquest apel·latiu només per menystenir-lo una mica. Un senyor que no ha seguit tots els cursos arreglats, per tant, no, això ho va anar aprenent, així, ho va anar aprenent. No. No és un autodidacte, sinó que és un senyor que va anar, per exemple, al monestir de la Real, que era un monestir molt important de cistercencs, i allí hi havia professors, i allí tenia hi havia una biblioteca, no molt abundant, però suficient. I sobretot perquè en aquella època el llibre autèntic era la persona. Fa un moment he dit que el fet de no poder prendre notes, perquè havia, no, de prendre notes, ho havien de memoritzar tot. I aleshores, en aquest monestir, repeteixo, ell allí va aprendre molt dels qui hi vivien allí. Quan un veia un frare, per exemple, amb un sarró, agafar un vaixell i anar-se'n cap on fos, en aquell sarró hi duia gairebé sempre un manuscrit, és a dir, una còpia que la portava al lloc, al centre que l'havien encarregada, o bé senzillament portava l'original, en feien una còpia i retornaven. Vull dir que els llibres es movien i corrien, la cultura corria, no? Per tant, no és un autodidacte en sentit menys creatiu, no. És un senyor que va estudiar, diu, 9 anys, i durant aquests 9 anys, després d'haver deixat aquella carrera d'economia i de goig material, doncs senzillament es va dedicar a l'estudi durant 9 anys. Tenia ja 30 anys, de manera que era molt més fàcil que ell absorbís tot el coneixement dels convents que hi havia a Mallorca. També se l'ha qualificat d'escolàstic popular, en el sentit que tots els grans temes de la teologia ha intentat fer-los a l'abast de tothom. No? Però clar, no so, per mi no em sona massa bé aquest escolàstic popular. No és un màrtir,
no és un màrtir, com sempre es diu, i més ara es pot afirmar, perquè amb la canonització, en el cas que se'l considerés màrtir, tampoc no se'l podria anomenar doctor de l'Església, perquè màrtir es considera el màxim currículum que pot haver fet una persona. Per tant, no és un màrtir. No és un missioner, no és un missioner, no anava a batejar els sarraïns, no és un missioner, és un senyor que discutia amb els teòlegs àrabs i amb qui fos, però no era un missioner, ni un predicador. Això no vol dir que no entrés a les mesquites amb permís reial i a les sinagogues per explicar precisament el dogma catòlic, concretament el d'un Déu unitri i l'encarnació d'una de les persones. Encara recentment, i fa poc d'això, he llegit en la introducció d'un llibre del 2013 que diu que Ramon Llull era un arrauxat, un aventurer, un apassionat. Bé, res de tot això. Ramon Llull era un senyor normal i si va viatjar no és per fer aventures o per passions, sinó senzillament jo crec que aquests qualificatius li sobren. No era un utòpic. En el sentit que es diu d'un home que estigués doncs, a la lluna. No, el seu projecte sí que era utòpic, en tant que pretenia que es convertissin els sarraïns a través del seu art, en base a raons necessàries. Ara, això sí que podia ser una utopia, però bé, ell treballava en aquest sentit. Per mi també és una utopia continuar aquesta feina, fer dos volums més com aquests, però són utopies que un preveu que les pot acabar. No, no fa diàleg interreligiós. I abans he sentit que es deia aquest terme, jo crec que se li aplica d'una manera incorrecta. Les religions no es fan canvis de cartes. En tot cas, és un diàleg teològic. Diàleg teològic. Jo crec que això, tu creus això, i s'ha acabat. Hi ha un llibre que porta per títol Disputatio Petri Clerici et Raimundi Fantastici. I aquesta paraula fantasticus, doncs una paraula molt noble. No vol dir un senyor que sigui un llunàtic. Tenim l'arrel d'aquesta paraula quan diem epifania. L'arrel aquesta indoeuropea indica manifestar una cosa, mostrar-la, ensenyar-la. Per tant, no se'l pot traduir de l'any 2013, he dit, tot el títol, que té sis paraules, per el extravagante. Això és inacceptable. Jo li vaig dir a l'editor i bé, es va quedar tan tranquil, no? Bé, aquestes són unes quantes pinzellades del que crec que s'hauria de rectificar en la consideració d'aquest home, que és una autoritat, com s'ha dit aquí fa poc moments. I passem ja a l'apartat B. Qui és Ramon Llull? Ramon Llull és un intel·lectual seglar, un laic de la baixa edat mitjana que, nascut a la ciutat de Mallorca, desplegà una activitat científica i diplomàtica a diversos països de l'àmbit de la Mediterrània. Sense estar afiliat a cap corrent ideològic ni pertany a cap institució acadèmica ni eclesiàstica, concebé un projecte de millora cultural, social, religiosa i política dins de la cristiandat del segle XIII i començaments del segle XIV, des de Mallorca, des de Montpellier, etc. Pot semblar que l'aplicació de la paraula intel·lectual no s'escau gaire, pot ser com un anacronisme. Bé, jo crec que no, que està molt ben aplicada, perquè cal veure què significa la paraula. Està formada per una proporció inter, doncs bé, vol dir relació, reciprocitat, no? I el verb que ve a continuació, legere, vol dir escollir. L'intel·lectual és aquell que escull, que pren les coses, no totes, sinó que les pren. Les pren, vull dir, en base a uns coneixements. Naturalment, un intel·lectual acaba sent, a vegades, conflictiu. Conflictiu. És a dir, no se l'escolten quan parla. I en el cas de Ramon Llull, això ho tenim diverses vegades documentat, quan escriu el seu cant, el cant de Ramon, es posa a plorar,
i quan escriu el Deshonor també es posa a plorar tota l'estona, està en versos i està lamentant que no se l'escoltin. Qui no l'escolta? No l'escolten les corts reials ni les cúries eclesiàstiques, clar, perquè ell és un seglar. I la paraula aquesta seglar és molt important, veritablement important. Ho explicaré a continuació. Abans encara voldria dir, arrodonir una miqueta més el terme aquest intel·lectual conflictiu. Hi ha un llibre, el Fèlix, o llibre de meravelles, que és un llibre de sociologia, un llibre que fa un repàs de tota la societat, de dalt a baix, transversal, i surt tothom, menys el papa, menys els cardenals. Aquests sempre els respecta, guarda una distància, no? Però aquest meravellar-se, que és el principi del coneixement, ho diu això Aristòtil, doncs apareix constantment en tots aquests episodis que ell recull en aquest llibre. Més de 500 episodis, més de 500, diguem-ne, paràboles, exemples o contes, fins i tot es podria dir, no? I, per exemple, que fa una anàlisi transversal de tota la societat, perquè és un intel·lectual conflictiu, què diria jo? Explica que un dia hi havia un bisbe que anava amb el seu cavall per la ciutat presumint, no? I tothom s'agenollava perquè era el costum, menys un es va voler agenollar. I li va fer un discurs, un sermó. El bisbe li va dir, com és això, que tu, tal, que no saps on ets, no? Bé, i el protagonista d'aquest llibre, que es deia Fèlix, es va meravellar del discurs. Però es va meravellar, sobretot, perquè es va assabentar que aquell bisbe amb el cavall s'adreçava a una casa de prostitutes. Clar, no li lliga això, no lligava, no, el caràcter seu amb... També hi ha un altre conte d'aquests en el qual un rei surt de cacera amb els seus companys, es fa de nit, es perd, veu al final una llum i va, hi ha un pastor que estava dormint, no? I veritablement es queda meravellat. Què passava? Que a fora els llops anaven matant les ovelles d'un altre, no? Això també li causa, doncs, aquesta meravella al mateix Fèlix. Anem a la paraula laic. Ell ho diu ben clarament, que ego qui sum laicus. Bé, la paraula laic significava senzillament una persona que no era clergue, això d'entrada, i també estava unida amb una altra paraula que és illiteratus, és a dir, el sense lletra. Aquí va variant el significat naturalment i fins i tot illiteratus o laicus pot significar aquell que no sap llatí. Per tant, no té accés, diguem-ne, a l'argot dels estudiosos, dels mestres de la Universitat de París. Francesc d'Assís es qualificava de ignorantium et idiota. Soc un ignorant i un idiota. La paraula idiota no era un insult, la utilitzen Plató i Aristòtil, sinó senzillament la paraula idiota significa un ignorant. És a dir, Sant Francesc es reconeixia com un ignorant. No, aquesta paraula no la utilitza Ramon Llull, no se l'aplica a Ramon Llull. Ara, és una paraula que ja surt en els Actes dels Apòstols, quan es diu que els apòstols eren gent sense lletres i eren idiotes, no? En una obra, que és la 38, o sigui, que no surt en aquest volum, els 100 noms de Déu, Ramon Llull lloa com està descrit l'Alcorà, diu que està descrit molt bé, amb un estil meravellós, però els continguts no els satisfan, no? I que ell escriu un llibre molt millor, de continguts millors. El que passa que no sap posar-lo, diu aquí, com caldria, no sap fer un bon dictat. Diu, perquè ignoro gramàtica. Per tant, el terme aquest, gramàtica, volia dir aquesta desconeixença que ell tenia del llatí. Això no obstant, hi ha moviments dintre del mateix clergat per atreure els laics cap a la cultura.
Hi ha Guillem d'Ockham, per exemple, que diu que l'escriptura no exclou els laics, és a dir, que els laics han de tenir la seva cultura. Recordin també vostès el moviment dels càters, no?, que volien una cultura. Recordin també Arnau de Vilanova, que aquí a Barcelona tenia un escriptorium precisament per traduir les seves obres a la llengua vulgar i que tothom pogués llegir-ho, no? Tenim moviments, repeteixo, interessants, com per exemple el rei mateix Jaume I, que té escrit el llibre de doctrina per ensenyar. Tenim també la mare noble Duoda, no?, que escriu un llibre pel seu fill per ensenyar-li a ser un bon polític. Tenim el cas també de Brunetto Latini, un seglar mestre del Dante. És a dir, Ramon Llull es troba doncs, en aquest moviment laic i s'hi troba més a gust. És a dir, ell no aspira a ser cap franciscà, com també es diu algunes vegades, tot i que ell estava molt proper a la pensa i a la mentalitat dels franciscans. No? Bé, ja he esmentat Arnau de Vilanova, que aquest senyor doncs, en fi, era el metge de reis i de papes, no? I en canvi era un home, aquest sí que presentava batalla verbalment, i les seves obres estan molt ben apuntades. No? Però clar, vull dir, era aquest laic, com Ramon Llull, que no podia entrar a dintre de les cúries eclesiàstiques. És un problema que tenien aquests seglars. No? Bé, deixo ja aquests punts. El resultat final de tota aquesta gestió de Ramon Llull del saber serà una teologia filosòfica, o si es vol, una filosofia teològica, sota el balanceig entre fe i raó. I passem a un altre punt, Ramon Llull ara. Voldria només recordar el que he dit abans una miqueta més, que el papa Benet XVI va tenir interès en el tema de Ramon Llull, en la canonització, l'any 2012, un cop va canonitzar i va atorgar el títol de doctor ecclesiae precisament a la benedictina Hildegard von Bingen. No? Ramon Llull doncs, ha tingut una llargada enorme, no? Hi ha hagut diversos actes notarials històrics. Només diré els anys, l'any 1605, el 1612, després del segle XVIII, 1747, sempre fracassaven, el 1768, fracassat, els anys ja el 19, 1910, també va acabar malament, 1904 i 1910, fins que el 1996 es tornà a iniciar la causa gràcies al bisbe de Mallorca, Teodor Úbeda. Bé, aquestes serien doncs, les grans pinzellades sobre Ramon Llull. Ara bé, la recepció del saber per part de Ramon Llull. Bé, Ramon Llull, doncs, he dit abans que es formà primerament a Mallorca, després a Montpellier hi anava molt sovint, hi havia una universitat important, ell coneixia la lògica, ell va estudiar gramàtica, ell sabia retòrica, ell sabia medicina, dret, física, aritmètica, etc. És a dir, les set arts liberals. Pel que fa a les altres arts no liberals, les mecàniques, aquesta després ja llegiré, si tinc temps, uns fragments de la seva obra en els quals veritablement era un home que admirava la feina, no? La feina aquesta manual, les mecàniques. Quant a l'escola a la qual pertanyia, crec que he dit abans, doncs més aviat ell s'apropava a l'escola franciscana, se sentia més còmode que a l'escola dominicana. Ell seguia la idea de l'exemplarisme d'arrel neoplatoniana, car per a ell la natura creada és un espill de Déu. I li dedica, repeteixo, una sèrie de capítols a la teoria del coneixement. Bé, el projecte Ramon Llull. Però Ramon Llull és ell sol una enciclopèdia del saber. I aleshores jo el que pretenc també aquí, amb aquests llibres tan grans, doncs recollir tota aquesta enciclopèdia. Recordo doncs, que Ramon Llull va escriure 275 obres. Si veuen algun catàleg, posarà 280. Però és que en aquest catàleg es compten també una obra que porta dos títols. Per tant, posat del dia aquest catàleg, jo, si no m'equivoco, són 275 obres. És un dels grans escriptors que hi ha hagut
amb pes, vull dir, amb volums. Tenim, per exemple, en el tercer, segle III abans de Crist, Calímac de Cirene, el qual diuen les fonts que va escriure 1000 obres, no? Però després també tenim Origen, el segle II, també va escriure moltíssim. Ja vindria Ramon Llull amb aquestes 275. Leibniz també és dels homes que més han escrit, es veu en la història d'aquesta Europa. D'aquestes 275, 17 obres estan escrites en català. 34 estan escrites en català i en llatí. I 214 en llatí només. També es parla d'obres escrites en àrab, però que no s'han conservat. L'investigador actual compta, pot treballar amb 244 obres lul·lianes, perquè n'hi ha 31 obres que s'han perdut, senzillament. Aleshores, aquest projecte comprèn el volum que vostès han pogut veure aquí fora. Hi haurà un segon volum, doncs, amb la continuació, des de l'obra 38 fins a l'obra 113, i abraça els anys 1288-1303, i un tercer volum, també doncs, del 1304 al 1316, amb obres que van del 114 a la 275. Algú potser pot pensar que està desequilibrat el material i certament numèricament està desequilibrat. Ara, Ramon Llull, quan ja tenia 70 anys, ja escrivia les seves obres, les feia més curtes, segurament per cansament i perquè tenia uns altres objectius. Les feia bastant més curtes. Per tant, aquestes obres en 14 fins al 275 no ocupen massa espai, per dir-ho de manera ràpida. Bé, aquest llegat de Ramon Llull certament el portem a les espatlles i és un llegat ampli i, a més, pesant. No només d'explicar o glossar, sinó també de fer-lo avançar, d'interpretar-lo per al nostre dia. Altrament, s'introduiran ignorants innovacions que tecnificaran les generacions presents i les properes, abocant-les a la impassibilitat racionativa. Ramon Llull va sintetitzar una fórmula magistral mèdica per al nostre cas, que diu així: «Omnis philosophus potest esse bonus mecanicus». Tot filòsof pot ser un bon mecànic. Mecànic no vol dir de cotxes, sinó un mecànic de totes les altres arts que es treballen amb les mans. Amb això, què vull dir? Senzillament que Ramon Llull estava obert a tot el saber. Ell continuava, diguem-ne, en la línia de l'escola d'Alexandria, on allí van conviure. L'escola d'Alexandria va ser, diguem-ne, la primera universitat pagada per l'Estat, on convivien doncs, gent que sabia matemàtiques, poesia, filòsofs, astrònoms, etc. Per tant, ell està en aquesta línia. Sí, al llarg d'aquests 7 segles, Ramon Llull ha estat doncs, maltractat, incomprès, se l'ha portat davant de la Inquisició, però també ha rebut elogis. I estan recollides per l'editor Ivo Salzinger, al segle XVIII. Diu, a París té el títol de doctor egregi, el mestre Ramon Llull de Mallorca, home nou, ciència nova, doctor barbut, etc. També se l'ha anomenat instrument de l'Esperit Sant i doctor il·lustrat pel raig diví. Bé, etc. N'hi ha unes quantes, no cal que m'hi allargui. La seva producció bibliogràfica. La seva producció comprèn obres enciclopèdiques, obres de lògica, filosofia, psicologia, teologia, mística, obres sobre el seu art, que després ho explicaré una miqueta, obres apologètiques, poètiques, pedagògies i catecàtiques sobre sociologia, ètica, medicina, dret, geometria, cosmologia, astronomia, mariologia, retòrica, obres sobre croada, les croades encara persistien, obres de predicació, he dit que no era un predicador, i en canvi va escriure 182 textos, 182 predicacions, no? I va escriure la seva pròpia autobiografia. Va rebre títols acadèmics com el de doctor Illuminatus, doctor Illuminatus, però a la Universitat de París va rebre el títol de mestre d'arts, etc. La seva activitat, diguem-ne, docent,
va ser doncs, parlar a sinagogues i a mesquites de diversos països. Tenia projectes finançats, va fundar el monestir de Miramar, un centre per educar 13 persones cada vegada en la llengua, concretament la llengua àrab, i també en la seva art, que és un instrument per arribar a trobar la veritat dels problemes. Les aportacions que va fer doncs, són moltes. No? És un antecessor de l'humanisme, introdueix el sistema combinatori sobre gramàtica, retòrica, lògica, cosmologia química, etc. És el nunci de la Immaculada Concepció de Maria. No és el teòleg d'uns Scott, com s'acostuma a dir, perquè no ho diu d'uns Scott. Jo ho he mirat. En canvi, Ramon Llull sí que parla d'aquest dogma, del que seria després un dogma. És un precursor de la lògica informàtica, és un previsor de les Nacions Unides, en tant que ell parla de que tot el món s'hauria d'unir, i a més sota una mateixa llengua, que seria el llatí, naturalment. És un dialogador amb tots els pobles, ja ho he dit abans, àrabs, cismàtics, mongols, jueus, armenis, etc etc. I el que fa, jo crec, és un diàleg ecumènic entre religions. Quan veiem doncs, no sé, el papa que es reuneix amb els caps de diverses creences, doncs parlen de moltes coses, però no si jo rectificaré aquesta creença o aquesta altra. Això no ho fan. Ha rebut homenatges encara, a part de les miniatures dels manuscrits, més de 2.000. És anomenat Beat des de fa molts segles. Existeix a Alemanya el Raimundus Lullus Institut. Existeix la Universitat Ramon Llull, aquí a Barcelona. Existeix l'Institut Ramon Llull, que hi ha aquí els representants, aquí en combinació Barcelona, ara sembla ser Palma, sembla ser. Se li ha dedicat l'asteroide 9900, Llull. Hi ha una càtedra Ramon Llull als Balears que s'està fent, es diu càtedra però s'està fent, per exemple la setmana passada vaig ser-hi i vam parlar d'aquest tema, no? Existeix una representació seva en el Museu de Cera de Barcelona, hi ha el Ramon Llull allà present. Ara ve una cosa molt important. Miramar, hi ha a la finca de l'esquerra, Miramar és el mar, a la finca d'esquerra, que es diu S'Estaca, allí l'arxiduc Lluís Salvador d'Àustria va fer construir l'any 1872 una capella rodona, té un diàmetre de 6 metres, sobre una roca, sobre el mar, hi ha fins i tot un balcó que la gent pot girar, i un pont, va fer un pont fins a aquesta roca que sortia. Aquesta capella és la primera dedicada a Ramon Llull, amb una escultura, amb una pedra que va fer portar de Califòrnia, perquè Fra Juníper Serra, que serà canonitzat ara aviat, doncs, va estendre, per dir-ho de manera allí, les bases del lulisme, de la manera com Ramon Llull doncs, racionava a través de les seves figures. Per tant, va fer portar una pedra d'allí, el mateix arxiduc va buscar una altra, personalment una pedra a Bugia, i el terra d'aquesta capella estava formada per aquestes dues. La propietat finalment va passar al senyor Michael Douglas, aquest artista tan simpàtic, no? I bé, es veu que no hi va massa per allà. I l'any 1977 va caure un llamp i des d'aleshores que ja no, que aquella capella ja no pot funcionar. No? I després finalment té la tomba a l'església de Sant Francesc de Mallorca. Bé, l'homenatge per mi més que s'aguanta més és el que li va retre la impremta, naturalment, la impremta, vull dir, va jugar un paper excel·lent, no? I tenim la primera Editio Princeps a Venècia el 13 de novembre de 1480, on es publica la seva Ars Generalis Ultima. És a dir, és una obra que tracta la seva art i això va ser l'última vegada ja que es va dedicar a la seva art. I aquí a Barcelona, un any després, el 1481, també tenim una edició príncep sobre la Ars Brevis. Així com l'Ars Última és extensíssima, aquesta, com ja diu el títol, és una ars brevíssima. Bé, durant el segle XV van apareixent centres focus lulians, com és a València, a Barcelona,
França, Itàlia, Valladolid, Sevilla, destaca Alcalá de Henares, sobretot per la presència de l'holista Nicolau de Pax, i que va, tot plegat va entusiasmar el rei Felip II i Juan de Herrera, que ja saben vostès que sembla ser que l'Escorial estigués dissenyat tenint present la figura cúbica de Ramon Llull. Bé, posteriorment continuen les edicions a Alemanya, París, Lió, al segle XVIII. Al segle XVIII, a Magúncia, es fa un gran projecte que consistia en 10 volums, finançat per les grans autoritats del moment. Es van publicar només 8 volums i no se sap el per què. I d'aquesta edició, que havia de tenir doncs, una certa quantitat, només se'n conserven 10 còpies. Conserven 10 llocs, 10 biblioteques de tota Europa. I no se sap exactament per què el motiu d'aquesta. Hi ha també en el segle XVIII un cistercenc, Antoni Ramon Pasqual, del monestir de Santa Maria del Real de Mallorca, que va publicar en 4 volums, doncs el primer volum, La seva vida, i després els 3 volums per reivindicar la rectitud teològica de Ramon Llull. D'aquest primer volum, on explica la vida de Ramon Llull i la entrellaça amb l'edició de les seves obres, d'aquesta metodologia jo certament em vaig inspirar. Vaig veure que era un bon mètode per poder presentar Ramon Llull de debò. És a dir, seguir el fil cronològic. Sabem a vegades el dia en què ha acabat una obra, el lloc on l'ha acabada, això ho sabem a partir de l'any 1290. Aquestes 37 obres d'ara no les data i per tant hem de fer sempre conjectures cronològiques. No? Bé, en el segle XX ja tenim obres de Ramon Llull, 21 volums publicades, són edicions crítiques, una edició fantàstica, fantàstica. Es va acabar l'any 1950, va començar el 1906 i 1950. Després tenim, es van fundar diverses escoles, la Mallorquensis Escola Lulística, l'any 1936, que dirigeix una revista que avui dia es diu Studia Luliana, en llatí, abans es deia Studios Lulianos, el 1957, això és una peça importantíssima, es funda el Raimundus Lullus Institut a la Facultat de Teologia de la Universitat de Freiburg, a Alemanya. El seu director, un gran medievalista, quan es va enfrontar amb les obres de Ramon Llull, veritablement va decidir crear-li un institut, i és l'institut, l'únic institut aleshores que funciona, dedicat només a l'edició de les obres llatines de Ramon Llull. Les edicions van començar a Mallorca, aquestes edicions llatines a Mallorca, però al cap dels 4 volums primers ja l'economia fallava. Aleshores, els alemanys de Freiburg van aconseguir fer un pacte amb l'editorial Brepols l'any 1978. I des d'aleshores és on estem publicant tots els que ens hi hem dedicat les edicions crítiques de les obres llatines. La Universitat de Barcelona actual ha jugat un gran paper, en col·laboració, naturalment, amb l'Institut de Freiburg. Una idea que van tenir a Freiburg de digitalitzar tots els manuscrits, gairebé 2.000, doncs va ser continuada aquesta tasca precisament pel Departament de Romàniques de la Universitat de Barcelona. De manera que ara tenim més de 1.600 objectes digitalitzats. És a dir, que un des de casa seva pot treballar, però molt bé, molt bé. Excepte algunes coses que s'han de demanar encara pel préstec interbibliotecari o el que sigui. No? Bé, existeixen institucions, 9 com a mínim. Bé, podria dir també alguna cosa de la meva universitat, no? Que l'any 2000 allí vam fundar uns professors un petit nucli que es diu Archivium Lullianum. Senzillament, l'objectiu era l'edició de les obres llatines, en col·laboració amb l'Institut Alemany, i aquest minúscul doncs, ha produït l'edició de 5 o 6 volums en aquesta col·lecció del Corpus Christianorum.
també ha produït dues tesis doctorals i, en fi, s'està treballant en aquesta mateixa línia. Bé, arribo a aquest punt. Jo diria que gràcies a tot aquest material recollit, doncs diria el que he de dir, i és que jo no, la meva tasca en aquesta obra no és la de fer una gran interpretació, sinó senzillament ordenar el material. Tot el material de Ramon Llull doncs està una mica dispers i a vegades és difícil de trobar. Doncs en aquest volum i en el següent, si Déu vol, doncs Ramon Llull estarà tot seguit. Segurament em deixaré alguna cosa, però jo crec que un 80%, 85% de les coses que s'han fet estaran en aquests volums. No? Ara, estic convençut que de les coses bones que aporten les obres de Ramon Llull, jo n'hauré extret algunes. Algunes estaran en el volum. Ara bé, d'aquelles coses millors, més excel·lents, més subtils, més no sé què, estic segur que no n'he escollit ni una. Així em queda l'esperança de deixar alguna cosa a fer per a les generacions que segueixin. Bé, i ara anem doncs al llibre. Potser m'allargo massa? Una mica, oi? Sí, m'allargo massa. Ho faig 10 minuts? Bé, ara mirem una mica el llibre, perquè el llibre portaria hores. Bé, ja doncs, fixin bé en aquesta coberta que hi figura el nom de l'autor. El nom de l'autor és Ramon Llull. No és el meu, sinó el de Ramon Llull. O sigui que això està volgut. Però observin aquesta, la coberta del darrere. Tot això són noms, són floretes que Ramon Llull escriu en honor precisament de Déu. I en el llibre aquest segon, el llibre de contemplació a Déu. Hi ha recollides d'aquestes frases més de 5.000. No ho he fet jo, això vaig obtenir la col·laboració d'un bon professor, que ell i la seva filla, un dictava i l'altre escrivia, doncs van arribar a recollir més de 5.000 d'aquestes floretes dedicades a Déu. No? I estan repartides per tot el llibre. L'altra pàgina estan disposades d'una altra manera. No? Aquí, per exemple, aquesta d'aquí, diu Gloriós Senyor. Altres una mica més llarg, doncs diuen aquesta, Vertader Senyor. Savi en totes savieses, noble en tots uns raments. Són aquestes floretes, diguem-ne, que Ramon Llull va dient en aquest llibre. Doncs, bé, aquí doncs la mitja lluna volcant és un ús cristià per part d'aquells que havien col·laborat en les croades. Entenen aquí a l'església Santa Maria del Mar, ho diu aquí en la segona línia, en la sepultura de Bernat Llull, un Llull, tenen també aquesta mitja lluna volcant. Ja sabem la mitja lluna, el Mesopotàmia, que ho explico a continuació, però no cal que ens hi entretinguem. Aquí hi ha la part dels crèdits i he de parlar dels crèdits, però he de parlar concretament d'una persona. Jo naturalment he fet el llibre, això és un llibre d'autor, perquè els colors, els formats, els he decidit jo. Ara, el que he trobat és una persona que veritablement ha encaixat aquesta idea, que és un gran informàtic. I jo crec que després d'haver treballat amb mi moltes hores, que jo he anat a Mataró moltíssims dies, crec que és un home que ha guanyat en paciència. A mi ha guanyat en paciència. Però, clar, li he fet canviar colors, per exemple, d'un punt o d'una ratlla que quedaven amb un color. No, aquesta ratlla ha de ser color negre. I ell ho feia i mai en ma vida va protestar. Bé, aleshores ve aquesta pàgina, i aquí he posat el meu nom i em vull aturar un momentet amb aquest volum. Primer ha vist la llum gràcies a la munificència de Elsa Peretti Foundation. Ja ho ha explicat la senyora Homs, però jo vull explicar alguna cosa que crec que pot complementar una mica això que dic aquí d'una manera tan breu, no? És curiós que el lulisme, aquests 7 segles des de la mort de Ramon Llull, hagi atret sensibilitats femenines. Ja durant el segle XV, per exemple, el mateix Ramon Llull ho diu en la seva autobiografia, es trobava a Gènova pel maig de l'any 1308. Doncs bé,
diu, presentant-se-li matrones, devotes i vídues en gran nombre, els nobles de la mateixa ciutat li prometeren 25.000 florins en auxili de la Terra Santa. Les dones, des davant d'aquell home que parlava d'aquella manera, se senten convençudes i, per tant, segueixen. També en una miniatura, en la miniatura número 11, es presenta la reina Joana II de Borgonya-Artois, també acceptant un llibre que li ofereix Tomàs Le Messier. I això vol dir que va subvencionar l'obra, naturalment. Aquí tenim Joan dames com Joana Margarita Safont, que va llegar un manuscrit florians que tenien, i aquí mateix al carrer del Carme, on ens trobem, va comprar un pis on es poguessin fer classes i exposar la doctrina artística de Ramon Llull. Aquí mateix, al carrer del Carme. Hi ha després Antònia Gomis, hi ha Inés Martínez, una portuguesa, hi ha Rómia Rovira, que va voler ser enterrada a la vora de Ramon Llull. Ve la famosa Beatriu de Pinós, la Generalitat té precisament una convocatòria sota el seu nom, Beatriu de Pinós, era baronesa, etc. Encarregar un centre d'estudis lulistes al veguí venecià Mario de Passi, això a Randa. Però se'n van assabentar les filles, ella ja era vídua, i se'n van assabentar les filles i aquell projecte doncs, va ser fallit. No? Ara, és enterrada a la catedral de Mallorca al costat del lulista Pere Joan Llobet. Hi ha una altra dama que es diu Agnès de Pax i de Quint, etc., ja del segle XV. En el segle XVII hi ha una religiosa, Anna Maria del Santíssim Sagrament, que va fer un gran comentari al llibre de Miguel Amat. Bé, i amb això arribem a l'any 2013. La senyora Elsa Peretti, fundadora de la Nando Peretti Foundation a Roma, amb delegació a Catalunya, a Barcelona, promogué un gran projecte lulià sobre la vida i les obres de Ramon Llull, semblant als propòsits editorials de l'època del lulisme històric. Jo ho dic això en agraïment doncs, a la senyora Peretti i a la Fundació. I tenim l'Institut d'Estudis Catalans, que veritablement, ja s'ha dit també aquí, ha fet una tasca impressionant. És imprimir aquest llibre és complicat i en canvi s'ha tirat endavant. I en canvi anava a dir, senyor president, han tingut paciència amb mi. I això, la paciència és una virtut. Bé, aleshores, fixin bé, tirem endavant. Ah, sí, aquí hi ha el Consell Assessor. Aquí hi ha unes 50 persones, dels d'Europa, Estats Units, Brasil, de Singapur, que quan se'ls va parlar d'aquest projecte, ells van acceptar doncs, de posar-hi el seu nom. I n'hi ha que el coneixen, n'hi ha que no. Hi ha, per exemple, el Harold Bloom, per exemple, de la Universitat de Yale, i sí, em va dir, sí, poseu-me, perquè ell doncs, coneix molt bé el tema de Catalunya. No? Després hi ha l'Umberto Eco, que també va dir, corrent, posem-li. Després hi ha el Federico Faggin, mira, l'Umberto Eco és aquest, i el Federico Faggin és aquest, és un físic, és l'autor del primer microprocessador. És el senyor, un microprocessador que està a tots els llocs, fins i tot en aquest ordinador que a vegades em falla una miqueta. I voldria fer memòria de dos que van també donar el seu nom i que no han arribat als nostres dies. Un d'ells és Alessandro Musco, de Palermo, i l'altre és Klaus Reinhardt, de la Universitat de Trèveris. Bé, sí, aquí hi ha una altra cosa, la dedicatòria. Els llibres, els volums tindran una dedicatòria i aquest està dedicat a la beneita Madonna Santa Maria. El segon s'ha dedicat a l'encarnació del Fill de Déu i el tercer s'ha dedicat a la Trinitat. Com poden vostès comprovar, jo no pertanyo als catalanets matacapellans i per tant m'ha semblat que aquests tres dogmes que Ramon Llull doncs, comenta constantment en la seva obra valia la pena de posar-los. Això és un gravat del segle XVIII, de les edicions aquestes que els he dit abans, de Salzinger. Bé, aquí tenim el Ramon Llull de la Universitat de Barcelona. Aleshores ja comença, allà hi ha un pòrtic que explica una mica
recull una mica el que he dit fins ara, els noms de Déu van apareixent i hi ha una introducció. I aquesta introducció doncs, comença amb Carlemany. Un dirà, bé, per què comença amb Carlemany? Bé, doncs, primer perquè he volgut i segon que bé, forma part d'aquest naixement d'aquesta Europa que avui està molt activa per tot el que vostès ja saben que està passant. Bé, això ho anirem deixant. El que sí voldria dir que, a part de seguir el fil cronològic, el que faig de tant en tant són contextualitzacions de caire històric. Per exemple, hi ha les escoles àrabs a Mallorca i a l'Àndalus en l'època de Ramon Llull. Hi ha algunes d'aquestes notes llargues que les he encarregades a professors entesos. Hi ha la croada del rei Jaume I, perquè és un fet històric important, el tractat de Perpinyà, la presència dels assassins allà a Terres... I després també hi ha contextualització de caràcter conceptual, etc. Al final del llibre hi ha tot un apartat dedicat a les notes explicatives, és a dir, no hi ha notes al peu de la pàgina, sinó al final de tot. Per què? Perquè són molt llargues i així no estorba la composició. Novetats d'aquesta obra. Bé, humilment he de dir que he aportat una petita obra, que és la lectura compendiosa Super Artem Inveniendi, que és el número 4, i la mostraré doncs, ara en un momentet. Sí, veuen, és aquesta. Aquí faig la digio crítica, a mà esquerra, i al davant i al costat la traducció. Totes les obres, veuen aquí, totes les obres apareixen amb el seu índex al començament. Això és l'índex de l'interior, totes les obres. I així el lector va orientat. Bé, doncs aquesta obra doncs, en fi, explica l'art d'una manera més senzilla, molt curta, i a continuació hi ha tot un llistat de definicions de la figura A, per exemple, i de les altres figures. Per exemple, la primera, bondat. Bondat és ens per raó del qual el bé fa el bé i per això el bé és l'ésser i el mal és el no ésser, per exemple. No? Aquí, principi material és allò que existeix abans que totes les coses per raó de donar-lo suport. És a dir, és un llistat de definicions dels conceptes i principis que ell utilitza en les seves obres. I tinc també una edició pròpia, ara aviam sortirà tranquil·lament, a veure si a la pàgina 351. Exactament. Totes les obres comencen amb una invocació. Aquí en aquest cas ja ho veuen vostès, fem una miqueta més gran, aviam si es pot llegir una mica millor. O Déu gloriosíssim i etern, amb la intenció expressa que sigueu conegut i estimat en aquest món, comença l'art notatòria. Aquesta art notatòria és el que diu el terme, ensenya a prendre notes, però amb uns senyals molt personals seus, que ara veurem en un momentet. Veu aquí en podem veure alguns i el faré una mica més gran per aviam si és possible veure tot. Veuen? Aquí, per exemple, Déu en aquest cas, fixi's, està representat per una mena de P girada. Criatura, el mateix senyal, però girat. Operació, el mateix d'una altra manera. És a dir, gira les lletres i cada gir té un significat diferent. Un punt té un significat. Si n'hi ha tres, tindrà un altre significat. En unes obres, en un senyal, veu? Amb uns senyals que ell inventa. Mira, són aquests d'aquí. Veuen aquests d'aquí? Doncs senzillament, cada punt té el seu significat. És la bondat, la magnitud, eternitat, potestat, etc etc. Per veure això una mica més complet, anem a la pàgina 926, que és allí on tinc feta tota l'edició crítica. Aquesta obra doncs, es conserva amb tres manuscrits, el de Gotha, el de Salzburg i el de la Vaticana. Ara ho faré una mica més breu, si, més curt, més, si no, no es pot llegir bé. Bé,
Senzillament, al costat hi poso la traducció, es va seguint, explica alguna figura d'aquestes que ja són conegudes, i al final de tot observin vostès com acaba la cosa. Si observen aquí l'aparat crític, això que apareix aquí baix, fixin-se que hi ha totes les lletres aquestes estan girades, no? En posicions, girar una lletra, això un ho pot fer tranquil·lament si n'aprèn. Jo em vaig aprendre perquè vaig tenir el mestre de què els he parlat. Ara, que és difícil, és a més de girar-les així, girar-les cap a l'altre costat, i això ho va fer l'informàtic. Bé, és una obra, doncs, que, per cert, aquesta obra, després ell ja no la va utilitzar mai més. Aquests recursos, diguem-ne així, críptics, no? Aquestes lletres, així, que dius que vol dir això. I aquí al final estan recollits les tres taules, veu, és això d'aquí, he intentat doncs posar-les, veuen aquí, posar-les en clar. Això és el manuscrit, això és la meva transcripció, l'altre manuscrit, la transcripció, etc etc. Per tant, aquesta seria, diguem-ne, l'altra aportació. Aquí ja està posat d'una manera més clara, no? Per exemple, si veiem aquest mitjà, el concepte de mitjà, observin que això està format per una D col·locada d'aquesta manera, no? Etc. Afirmació, l'afirmació d'aquí dalt, observin que és una F totalment capgirada, etc. Bé, aleshores, doncs, deixem ja una sèrie de coses i sí que els voldria explicar, almenys si tinc uns minuts més, no. Bé, sense guió, els explicaré això, ja sense guió, no miro. Bé, senzillament, aquest primer volum conté moltes figures, com vostès poden veure aquí en aquest full, no? Després d'acabar l'obra 37, se'n va anar a Roma i de Roma se'n va anar a París. I a París va exposar a la universitat el seu sistema. Naturalment, el seu sistema va ser criticat, no va ser acceptat, però ell era un home intel·ligent i va acceptar moltes de les coses que li van dir. I ja després, quan retorna una altra vegada a Montpellier, ja a partir d'aleshores, les obres sobre la seva art només tindran quatre figures. Quatre figures. Aquí arriba, en una obra d'aquestes, d'aquest primer volum, arriba a fer-ne 16 obres, que els tenen vostès aquí. Bé, totes, ja veuen vostès, ho poden veure tranquil·lament a casa, com es combinen. La figura aquesta A, dedicada a Déu, aquesta combinació passa de més de 20 bilions de combinacions. Més de 20 bilions de combinacions. Això no ho va inventar ell. Això doncs, ja és una... Això ja és un factorial 16. I el pintor Dalí, que coneixia la cosa, va escriure en la seva obra del Diario de un Genio. Diu, admiro a Gaudí, Raimundo Lulio i Juan Herrera, perquè són los seres más extremadamente exagerados que conozco. Bé, i aquí n'hi ha, de totes maneres, dues figures que giren, que és aquesta que tenen aquí dalt, i una altra que està aquí baix. En tot cas, si estan interessats, poden veure, els cercles giren i llavors pot fer tota una sèrie de combinacions enormes. Poden passar cap allà, si vols. Bé, aleshores acabem. Què és, doncs, l'art de Ramon Llull? L'art que Ramon Llull estructura no és més que un sistema combinatori de lletres o entre lletres. 16 en un començament, després 18 i després va a abreujar, com he dit abans. No? Aquesta lògica combinatòria es regeix per unes condicions i unes regles. De manera que, complint-les, tot això, s'arriba a la certesa d'allò que se cerca, no d'una manera automàtica. Aquest sistema és aplicable a totes les ciències, perquè es basa en els principis que estan regits per unes condicions. L'art lul·liana és una ciència de ciències. Això ho diu ell. No? En aquest primer període, doncs, hi haurà 7 figures, però a finals del primer període, de 16, com ja els he dit. Continuo. L'art lul·liana, en definitiva, és una ordenació d'estructures de base conceptual expressades per lletres, que ajuda
no d'una manera simplement automàtica, el discurs de l'enteniment, és a dir, a conèixer el fi d'allò que hom vol conèixer amb un intent de matematitzar i mecanitzar el pensament, facilitant-li els termes del raonament, per bé que l'enteniment raona sobre realitats i no sobre signes, encara que se serveixi de signes que representen realitats. Certament, l'art lul·lià no concordarà amb l'exigència del càlcul lògic formulat pel matemàtic i filòsof anglès Georg Boole, un dels fundadors del camp de les ciències computacionals modernes, quan escriu: la validesa dels processos d'anàlisi no depèn de la interpretació dels símbols en ella emprats, sinó exclusivament de les lleis que regulen llur combinació. Bé, doncs deixem-ho aquí ja en aquest punt. Gràcies per la seva atenció. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Villalba, per aquesta presentació, conferència francament apassionant, que relliga molt bé amb el que el llibre que ara hem vist ens presenta. En tot cas, abans de concloure, almenys tal com el programa estava previst, i cap la possibilitat de que vostès, si algú de vostès té desig de fer alguna pregunta en l'autor, ara és el moment de fer-ho. Tenim uns minuts. Algú s'anima? Aquí davant, per favor, hi ha un micro. Ara li porten el micro. Aquí el té. Vostè, professor Villalba, sé que és de filologia clàssica. Com és que s'ha dedicat a Ramon Llull, que és medieval? Sí, és un medievalista. Bé, no senzillament perquè la ciència no té límits, no té fronteres, i per tant estudiar, diguem, les fonts de la cultura occidental, com és estudiar el món grec i el món llatí, doncs dona possibilitats per poder eixamplar una mica aquest camp de coneixement, no? I per tant el món medieval està molt proper al món clàssic. Gràcies. Alguna qüestió més? Ningú s'anima? Bé, sí, una més, endavant. Escolti, professor Villalba, Ramon Llull és un seglar. Per què vostè li dona tanta importància? Bé, li dona molta importància perquè, clar, va sortir, diguem-ne, històricament del clos tancat dels intel·lectuals, que s'identificaven els intel·lectuals del moment, doncs, amb el clergat, i per tant ell diguem-ne, és un referent, crec, per tots nosaltres. No dic per tots nosaltres, perquè ja fa molts segles que nosaltres, els seglars, doncs podem estudiar el que volem i on volem, no? Però no deixa de ser un referent, un home que va haver de lluitar. Avui dia també hi ha aquest problema que ell tenia. No es pensi que és fàcil que un seglar pugui introduir-se dintre d'una cúria eclesiàstica amb tota normalitat. És pràcticament impossible. Ara, clar, això és un perill, no? Sobretot pel catolicisme. Clar, dintre de 30 anys hi haurà catolicisme amb aquesta cuirassa tan protectora i tan... Per tant, jo crec que podia ser aquest referent que de mica en mica els gestors de l'Església acceptessin aquest individu que no parla el seu argot, sinó un altre, però que és enriquidor. I a més es pot aclarir molts aspectes una miqueta difícils. Per tant, jo l'admiro en aquest sentit i a més tinc l'esperança. Alguna pregunta o consideració més? No? Vinga, una més. Se sap si alguns sistemes d'espionatge han utilitzat aquest tipus de lletres? Vull dir, tot això? D'aquesta última obra que els he ensenyat.
Què m'ha preguntat, perdó? No, si alguns espies han utilitzat aquestes lletres posades... Molt bé, sí, sí, perquè... Sí, no ho sé, no ho sé, però sí que recorden aquests codis que vostè esmenta, no?, d'èpoques de guerra, oi, que van crear els seus codis i només hi havia un senyor, potser, o un senyor i mig que ho podia llegir. A mi això també m'ho va recordar, però no li puc dir si s'ha mirat aquell llibre. Jo diria que no, jo diria que no. Una darrera qüestió? No? Bé, doncs, abans de la intervenció del senyor Romà Escales, que farà la introducció al programa musical que escoltarem a continuació, només deixin-me donar doncs, les gràcies, en aquest cas al doctor Villalba, per aquesta magnífica obra. Els he de dir que va caure a les meves mans, no aquest diumenge, no aquest cap de setmana, sinó l'anterior. L'obra és monumental, ja s'ha dit, i vostès crec que ho han pogut percebre. Jo els he presentat dient que era una obra colossal i fins i tot una mica imposant. Quan vaig veure el llibre, vaig pensar, em costarà. La veritat és que els recomano que s'hi posin, perquè és un llibre, no sé si el tenen a les mans, però en tot cas és un llibre que hi entres amb molta, molta comoditat, que és una altra de les virtuts que crec que el llibre té. Són moltes pàgines, però la veritat és que tant des del punt de vista del que representa com a síntesi biogràfica, almenys amb les pràcticament 200 primeres pàgines que he tingut temps de llegir, la síntesi biogràfica, el recorregut per l'obra lul·liana, l'aproximació a les contribucions posteriors, tots aquests elements de la referència a les cruïlles històriques, hi ha tota una introducció magnífica sobre el món previ a Llull, que realment és una síntesi molt, molt il·lustradora del món en el que Llull es troba. Tot això finalment serveix per fer aquesta mena de, tal com la defineix el propi autor, el propi doctor Villalba, diu, què és el que pretenc, ho diu a les primeres pàgines del llibre, posar en harmonia tot el contingut esborronador, diu ell, que emergeix d'una figura tan compromesa amb el seu temps i alhora polièdrica en la seva significació. Són paraules d'ell que expressen la intenció i, francament, penso que la intenció, pel que respecta a aquest primer volum, està francament aconseguida, segur que els següents també. Em plau molt, no em vull allargar gens, em plau molt expressar doncs, la gratitud que crec que tots els que vivim en un país com el nostre hem de manifestar en aquelles persones doncs, que treballeu des del punt de vista doncs, de la ciència, del coneixement, per tal de fer-nos conèixer amb la màxima precisió, amplitud, qualitat, doncs, el que són les nostres realitats i també aquelles realitats anteriors a la nostra. Si tots els éssers humans que fan aportacions valuoses a la humanitat són homes o dones del nostre temps, si això és veritat, que tots els homes i dones que han fet aportacions valuoses segueixen sent homes del nostre temps, Llull és un home del nostre temps, perquè es veu en l'obra, amb el que d'ell sabem, doncs aquesta aportació magnífica que arriba pràcticament fins a nosaltres. Aquesta obra és també un magnífic preludi, abans ho deia, del que serà doncs la molta activitat que es desenvoluparà a partir del mes de novembre, tant a Catalunya com a Ses Illes, com a Mallorca, com a les Balears, en aquest cas, referint-se a l'any Llull. Celebrarem l'aniversari rodó de la seva mort. Les coses que hi han previstes, que són moltes, comissariades doncs, per un professor de la universitat, el doctor Joan Centenac, i alhora doncs amb la contribució imprescindible de l'Institut Ramon Llull i de l'Institució de les Lletres Catalanes, ens posaran a l'abast aquesta voluntat de que Llull, més enllà de les parets acadèmiques, doncs tingui presència en el conjunt de la nostra societat, no per vulgaritzar-lo, sinó justament doncs per divulgar-lo amb qualitat i perquè el conjunt de la societat tingui consciència, si m'ho deixeu dir així, de quin és el valor d'aquesta obra ingent, doncs que en aquesta altra obra que avui presentem és perceptible. Per tant, em penso que és una bona manera de començar el que serà aquest any, que tindrà moltes manifestacions en forma d'exposicions, d'edicions, que n'hi ha moltes, segurament s'aprofitarà aquest any perquè moltes coses d'aquestes que no es troben s'acabin doncs, trobant, exposicions, edicions, tota mena
tota mena d'encontres entre l'obra lul·liana i els diferents sectors de l'art, els diferents àmbits artístics, tot això tindrem un any llarg d'activitat lul·liana que espero que sigui molt útil per entendre la dimensió del personatge, també la seva projecció internacional. L'any Llull tindrà, a través de l'Institut Ramon Llull, presència en totes les capitals lul·lianes d'Europa i del món. Per tant, totes aquestes coses reafirmaran una mica aquesta voluntat de divulgar amb qualitat, socialitzar el coneixement que té amb aquesta obra un referent tan significatiu. Vull donar les gràcies al doctor Villalba, vull donar les gràcies a la Fundació Peretti per aquesta magnífica feina fonamental, sense la qual no s'hagués fet. Jo, que he tingut alguna relació amb el món de l'edició, vull agrair, ara li preguntaven al president de la institució el que ha fet l'edició, perquè segur que ha estat una persona que hi ha treballat moltíssim, perquè és realment complexa des del punt de vista dels detalls d'edició, diguem-ne. Per tant, agrair a la institució doblement aquesta feina magnífica.